un camió de l'Ajuntament, però va ser sense voler, perquè estava ficant les pedres des principi, estava ficant les pedres perquè no parquin els cotxes, i va fer una maniobra rara d'aquestes i li va fotre i se la va carregar. Anècdota a part, la barrera no se substituirà fins a la temporada que ve. Durant el que resta d'estiu, els responsables de l'accés a la cala hauran de frenar l'aglomeració de vehicles i informar els conductors a peu de carretera. És inglès no és problema, però tens que explicar-li als vinguiris on tenen que anar a Can Coix, on està Can Coix, què és Can Coix, i s'arma una cua impressionant. De moment, una de les prioritats és frenar l'estacionament incontrolat. Per les properes setmanes el que tenim pensat és reforçar una mica més la senyalització. Al llarg de la carretera s'instal·laran alguns panells informatius addicionals i es reforçarà tota la zona d'aparcament de Can Coix. Els preus dels bitllets, la manca de senyalització de les parades i d'informació en general són els mal de caps dels visitants. Els veïns asseguren que la barrera només ha traslladat el problema de l'accés a la platja uns metres abans d'on es formava ara fa un any. Entre piedra i piedra, los coches más o menos que cogen, pues ahí aparcan, ¿vale? Y si no, pues cola y cola y cola. Y para llegar al trabajo, que yo tardo 10 minutos, me tiro media hora. Yo me voy a comprar y cuando vuelvo hay una cola de 20 coches y yo no puedo llegar a mi casa. Es alucinante. L'accés a Cala Salada es continuarà restringint de les 10 del matí a les 6 de la tarda fins a final de l'estiu.